estem construint la independència i aquest acte d'avui, tan massiu, tan participatiu, doncs és un punt més d'aquest camí cap a la independència i per això comencem ja aquest Parlament molt entusiasmats per veure que som protagonistes d'un canvi important que hem de tenir ben aviat. No cal dir que l'Assemblea Nacional Catalana està molt satisfeta i orgullosa de comptar amb aquesta nova sectorial de sardanistes, Sardanes per la Independència, que ens permetrà, com s'ha dit, estendre més i més el nostre objectiu. Les sardanes estan arrelades a la vida i a la cultura del nostre poble, del poble català, i en el moment actual cal pensar que tothom que estigui a favor de les sardanes, que vulgui la seva implantació i extensió social, ha de defensar amb força aquest nou estat català que ens permetrà avançar cap a aquest objectiu, que és el nostre estat. En el moment actual, que estem treballant des de l'Assemblea Nacional Catalana per consolidar una majoria social, convé recordar que les assemblees sectorials són importantíssimes per incrementar la penetració de l'objectiu de la independència al si de la nostra societat. Com sabeu, l'assemblea s'organitza en assemblees territorials i assemblees sectorials. Les territorials són la base de l'organització i l'estructura representativa de l'assemblea i en aquest moment volem agrair a l'Assemblea Territorial de Cornellà l'esforç que han fet per organitzar aquest acte també. I les assemblees sectorials ens ajuden a ser presents en els sectors més diversos. En aquest moment hi ha moltíssimes assemblees, una cinquantena d'assemblees sectorials, joves, castellers, bombers, docents, economistes, immigrats, periodistes, moviment obrer per la independència, recerca per la independència, taxistes per la independència, mercats per la independència i ara celebrem la creació de les sardanes per la independència. En el moment actual és molt important comptar amb el màxim d'assemblees sectorials, doncs. I Sardanes per la Independència pensem que ha de ser una de les més importants. Sabem també que la nostra assemblea, l'Assemblea Nacional Catalana, es fonamenta en la seva lluita per la independència i per la democràcia en profunditat. Treballem per un país independent i també per un país nou. El nou estat català serà més democràtic i just. Tothom ha d'estar interessat a crear aquest nou país. Una nova societat que superi la misèria econòmica, moral i cultural del present d'aquest estat espanyol que s'està enfonsant. El nou estat català, al servei del poble i de la seva cultura, donarà el lloc i la dignitat i la presència que corresponen a la cultura popular i a les sardanes. Per això estem tan i tan interessats en aquesta sectorial que ens ha d'obrir noves portes i ens ajudarà a estendre arreu del país i a les més diferents comarques i sectors socials del nostre país a la independència. Només voldria acabar desitjant visca la sectorial de Sardanes per la Independència, visca l'Assemblea Nacional Catalana i recordant, independència és cultura popular, independència és llibertat.